Avui a Aula LH parlarem de la Biblioteca Escolar del Joaquim Ruyra, un espai singular que funciona en el marc de la comunitat d'aprenentatge. Benvinguts a Aula LH. L'Escola Joaquim Ruyra, al barri de la Florida, és coneguda per treballar com a comunitat d'aprenentatge. En el marc d'aquesta comunitat, recentment ha posat en marxa la Biblioteca Tutoritzada de l'Escola, un espai obert a tota la comunitat educativa que compta amb la col·laboració voluntària de pares i mares. Avui volem conèixer les singularitats de la biblioteca i parlar també de la comunitat d'aprenentatge. I per això tenim amb nosaltres el director de l'Escola Joaquim Ruyra, el Miquel Xarneco, i a una de les dinamitzadores de la biblioteca, la Cristina Cuixó. Moltes gràcies als dos per estar avui amb nosaltres. Miquel, primer, explica'ns una mica com funciona aquesta biblioteca i quina és la seva singularitat. Sí, sobretot el fet de poder obrir la biblioteca més hores és una de les maneres d'estendre el temps d'aprenentatge dels alumnes. Dins de les comunitats d'aprenentatge treballem a partir de diferents actuacions educatives d'èxit i una d'elles és obrir l'escola totes les hores que sigui possible perquè aquells alumnes que no tinguin un espai adequat a casa o que no sàpiguen què fer a la tarda puguin gaudir d'aquest espai. I aquest any hem tingut la sort de poder contractar un parell de dinamitzadores que ho porten a terme i això està oberta tots els dies de dilluns a divendres de 4:30 a 6 per a aquell alumne o aquella família que vulgui compartir aquest espai amb nosaltres. Una de les singularitats és que és una biblioteca on no cal estar en silenci. I això genera unes dinàmiques que no es donen en una altra biblioteca, no? Sí, el que ens diuen les evidències científiques fins al moment en educació és que els humans, sobretot, aprenem per interaccions. Llavors, el fet de poder parlar en una biblioteca fa que l'aprenentatge sigui més sòlid, que el fet d'anar a la biblioteca tradicional i haver d'estar en silenci. I a més, en aquestes edats, va molt bé el fet de poder quedar amb un company o venir amb la família per tenir aquest espai per poder col·laborar, fer deures, fer treballs en grup o les activitats que elles dinamitzen també. Perquè un dels aspectes importants és aquest, que és un element més de la comunitat d'aprenentatge i que els alumnes van allà, es posen a fer deures, troben gent que els hi pugui ajudar, és així? Sí, és un espai molt divers. N'hi ha alumnes des de P3 fins a 6è. Quan la van començar a obrir a l'inici, com que estàvem encara amb restriccions deguts a la pandèmia, vam fer dos grups. Primer hi havia uns dies que eren per nens més petits i d'altres dies que era per als nens més grans. Després el que ens hem adonat és que és més fàcil de gestionar si és més lliure, que el dia que la necessitis la puguis fer servir. Llavors el que fem és que a l'inici fem un carnet de biblioteca de tots els usuaris, que és una manera també d'acompanyar a les famílies i que coneguin l'espai i coneguin per què l'hem posat en marxa i després lliurement poden fer-ho servir qualsevol dia de la setmana. I a banda de les dinamitzadores, com la Cristina i la Merche, que veurem després en el reportatge, també demaneu la voluntarietat de les famílies. Sí, és clau. Com a comunitat d'aprenentatge, la participació de la comunitat dins de les aules és un dels nostres pilars i el fet de poder fer participar a les famílies més hores al dia a la nostra escola és un luxe. Cristina, explica'ns una mica com és el dia a dia d'aquesta biblioteca. Doncs venen una mica nens des de P3 fins als més grans. Si tenen alguna activitat o alguna de feines a fer, doncs es fa compartit així entre tots. Llavors també hi ha alguns nouvinguts que tenen alguna mica de dificultat per llegir o escriure en català i castellà, llavors fem una mica de lectura. També en aquests moments hi ha alumnes grans que ajuden els més petits, els ensenyen o els llegeixen algun conte o fan alguna activitat a l'ordinador, a dibuixar o alguna que tinguin del Google Classroom també, i dibuixar, llegir contes i una mica això d'interacció. També hi ha algun pare que si s'ha d'examinar per algun examen d'aquests de nacionalitat, doncs també té l'espai allà per poder fer els exercicis. Si té algun dubte, doncs li podem solucionar i ajudar-lo una mica, no?
I quanta gent està més o menys ara passant per aquesta biblioteca? Em sembla que ha estat un èxit, no? Sí, la veritat és que sí. Doncs jo diria que, bueno, més o menys uns 100 o així s'han apuntat, que no venen tots, clar, van venint segons el dia, no? Perquè els hi feia un carnet, no? Sí, deia el Miquel. sí. Una mica per veure, doncs, quin volum de gent venia i això, suposo, Sí, també no? portar una mica de control, doncs, si els més grans poden marxar sols, si no, és això també perquè les famílies coneguessin l'espai, que sàpiguen una mica el que fan els seus fills allà. I... Clar, no és una extraescolar habitual, no? Llavors, el que s'intenta, no, és que tothom la conegui i vegin això, no? Que poden trucar en qualsevol moment a l'escola i dir mira, que el meu nen o nena aquesta tarda es quedarà a la biblioteca, no? I tenen l'espai fins a les 6, no? per poder deixar-lo. A banda de... Hi ha algun tipus més d'activitat que organitzeu? Abans parlàvem de les tertúlies dialògiques, no? Sí. Heu fet algunes, no? Sí, amb les mares fem algunes tertúlies dialògiques en català, hem començat a fer. I la veritat que molt bé. Som un grup petit, però bueno, han sortit... I el que feu és llegiu... Llegim en comú en allà, sí, llegim el que doni temps, llavors a partir d'allà comentem el que ens ha semblat, no? O la frase que més els hagi agradat, ja sigui per bé o per malament, i a partir d'allà surt una conversa i temes que ens preocupen a cada una. Què significa per tu com a mare? Tu ets mare de l'escola, havies estat voluntària també a la comunitat d'aprenentatge i ara ets dinamitzadora també de la biblioteca, no? Què significa per tu aquest contacte tan intens amb l'escola? La veritat que molt xulo, una experiència molt xula, no? Perquè que puguis estar allà veient el que fa el teu fill, col·laborar amb l'escola i bueno, tots junts fent un conjunt coneixent altres pares, altres nens de diferents edats i tot, és molt enriquidor, penso jo, és compartir experiències i està molt bé. Si us sembla, fa uns dies vam anar a veure la biblioteca i vam parlar amb l'altra dinamitzadora, amb la Merche, i amb altres mares voluntàries també que estaven allà, i hem fet aquest reportatge. Anem a veure'l. Pues esto es una biblioteca que abre todas las tardes, aquí en el Colegio Joaquín Ruyra, y aquí pues podemos venir las madres con los niños y hacemos cualquier tipo de actividad, hacemos deberes que les manden que a lo mejor no les dé tiempo de hacer en casa, si necesitan ayuda, y va muy bien pues para relacionarse tanto pequeños como grandes. P3, P4, P5, primer, segon, i poden compartir més enllà de l'escola, no? Són companys de l'escola y bueno, pues puedan pintar, puedan mirar libros. Yo, por ejemplo, tengo la mía que es pequeñita, de 5 años, y se relaciona con niñas de primero, de segundo, y entonces, quieras o no, eso hace mucho, interactuar, se van conociendo. Me traigo a mi pequeña, que aún no ha empezado ni el cole, y ya la conocen todo el mundo, y se sientan con ellos, dibujan. A los grandes les va bien porque se sienten como más adultos enseñando a los pequeños. Los pequeños se sienten mucho mejor de estar con otras edades, que no siempre, y está muy bien. És un espai íntim, parla molt de les seves coses també, no? És un espai on fan molta pinya entre ells, a la vegada també es reparteixen entre ells, els grans ajuden els petits, se'ls convida a que ho facin, que donen un cop de mà. Hay 2 monitoras que son espectaculares porque son un amor y muy bien, la verdad. Això porten 2 monitores i voluntàries, jo mateixa o les que estiguin ja fixes. Qualsevol ens posem amb els nens i ja doncs anem fent. Yo, por ejemplo, soy voluntaria y a veces, aunque no tenga a mis hijas en la biblioteca, pues venimos y pues participamos con cualquier actividad. Que hay niños a lo mejor de quinto o de sexto que son deberes un poco a lo mejor más avanzados, pues nosotras le podemos ayudar. Hasta y todo, aprendemos de ellos. Aprendemos de ellos a veces. Y las madres nos sentimos libres de poder venir cualquier día que queramos con nuestros hijos. Y les un cuento, haces deberes,
lo que quieras. És una estoneta maca, no? que es comparteix. És compartir. Ens agrada, ens agrada. Sí, sí, sí. Somos ratonas de biblioteca. Ratona, ratona. Sí. Yo estoy contentísima. Y más es eso, la libertad de poder tú disfrutar con los niños. Eso es muy importante. Hem vist a la Merche, però hem vist també algunes voluntàries. Suposo que allò important per la continuïtat de la biblioteca és aconseguir que aquesta xarxa de voluntaris es mantingui i que cada cop hi hagi més gent o vagin rotant, no? Sí, sí, l'esperit de la biblioteca tutoritzada sempre ha estat aquest, no? Aquest any hem tingut la sort de tenir una subvenció per portar-la a terme, però el que busquem és que les famílies s'incorporin en tots els espais, i és un espai més. I a veure si aconseguim que un cop superada la pandèmia continuï, tot i que no hi hagi subvencions al darrere. Hem parlat ja diverses vegades de que vosaltres funcioneu com una comunitat d'aprenentatge, però igual hi ha gent que ens està veient i que no sap què és això de la comunitat d'aprenentatge, que em dèieu abans que amb la pandèmia la cosa ha estat difícil, perquè una comunitat d'aprenentatge significa que les famílies puguin entrar a l'escola i, clar, l'any passat no deixaven entrar les famílies a l'escola. Expliquem una mica això, amb més detall, què és una comunitat d'aprenentatge. Una comunitat d'aprenentatge és una comunitat, o sigui, és una escola oberta a l'entorn, en tots els seus espais, inclòs l'aula, l'aula ordinària, que sempre és on tenim més por, els mestres, de que entrin les famílies. Nosaltres és principal, primordial, el fet que les famílies puguin participar habitualment a les aules. Abans ho parlàvem amb la Cristina, que no has de buscar un moment adequat, sinó que qualsevol moment és adequat per poder participar. I el que fem és diferents actuacions educatives d'èxit que estan avalades científicament, que és una de les coses que a nosaltres ens dona molta seguretat, que és un projecte que ja està avalat a nivell internacional i sabem que funciona, i a partir d'aquí les diferents actuacions depenen més d'uns voluntaris o d'altres, i sempre això, està envoltat sempre de tota la comunitat a l'escola, que és per nosaltres molt interessant i molt enriquidor. Deies algunes accions d'èxit, com per exemple? Una sèrie de grups interactius, que és la que dediquem més hores. Pensa que entre un 40 o un 60% de les hores lectives de l'escola les fem en grups interactius, i grups interactius el que necessitem per portar-la a terme és almenys 4 voluntaris. El que fem és, en un mateix espai, estem el mestre i 4 voluntaris i fem 4 activitats diferents alhora, i cada activitat dura 20 minuts. Cada 20 minuts el voluntari canvia de grup i fa 4 vegades la mateixa activitat. Llavors, el voluntari l'única cosa que fa és dinamitzar, és donar canya, com diuen alguns pares, que no es despistin, que treballin, que col·laborin entre ells, fomentar les interaccions, que al final totes les actuacions que fem tenen el punt comú de l'aprenentatge dialògic, que els humans el que fem és aprendre a partir de les interaccions. Llavors, quantes més interaccions hi hagi a l'escola, millor. Cristina, tu ets també voluntària d'aquests de grups grups interactius. Explica'ns una mica, tu, com a persona que entres a l'aula, què és el que fas, què és el que veus, com veus els alumnes? Doncs la veritat que em va sorprendre molt amb els grans, sobretot perquè s'ajuden moltíssim entre ells, treballen molt en equip, i la veritat que jo vaig allà però aprenc més jo que el que pugui jo ensenyar, perquè també a vegades, clar, temes que dius, ostres, et queden una mica allunyants, que has de refrescar i... Per exemple, què has fet, no sé, en els últims dies? Doncs, coses de matemàtiques, per exemple, que dius, que tornes a refrescar i ells et van dient, doncs mira, ho fem així, a més ho fan una mica diferent de com ho feia jo també, i està molt bé, es crea un ambient, ja t'ho dic, a mi això em va agradar molt del principi, que creen molta xarxa i s'ajuden molt uns als altres i comparteixen informació, vull dir que un busca una cosa i treballen molt bé en grup. I els petits, doncs, també, clar, ells a mida més, un altre nivell, però també... I com us veuen els alumnes?
a vosaltres? Clar, us veuen com professors o, clar, us reconeixen, no? Com Sí, a i pares, tant, com a sí, pares sí, i mares, no? sí. Llavors el tracte és diferent, noteu que el tracte és diferent? No, jo la veritat és que tots, és que em sento molt bé. Vull dir, inclús vaig pel barri, Cristina, Cristina, et van cridant por ahí. Molt bé, la veritat que t'acullen superbé des del primer moment, et tenen molt respecte, vull dir, molt bé. L'experiència molt maca, Sí, la veritat. estan molt acostumats a que entri molta gent diferent. Sí. Llavors, desenvolupen habilitats que potser en una escola més tradicional no les tenen. Són molt oberts, t'acullen de seguida, t'expliquen, vull dir, molt bé. Com s'aconsegueix la participació de les famílies? Bueno, així, en proximitat, no? Sí, és una cosa contínua, no? El fet de parlar entre iguals, no? Sí. L'aprenentatge dialògic que deia abans és això, no? El fet de que estem en el mateix vaixell, no? Com tenim el vaixell dels somnis de l'escola, i tots volem el mateix pels alumnes. Llavors és de veritat parlar com a comunitat, no com a mestre i família, amb aquesta distància que moltes vegades s'ha marcat. Totes les coses que fem a l'escola les fem en comissions mixtes. Totes les decisions que fem de com farem les festes, quins aprenentatges portarem a terme, quins llibres faran les tertúlies dialògiques. Tot això el compartim en comunitat. Llavors, jo crec que el més important és aquest vincle tan proper que hem establert. Sí, l'equip directiu, que és això, que tu tens alguna cosa a dir, no has de demanar hora, o sigui, tu vas i tens un moment que et vull comentar una cosa que no m'ha semblat prou bé o preguntar-te alguna cosa. Sí, cap problema, vull dir, no has de demanar hora mai ni vas allà, entres i et mous per l'escola, ningú et pregunta on vas ni què fas, o sigui, ara vaig aquí, que hem de pintar un mural o acabar de fer això, vull dir... I com tu deies, potser a qui més sobta això són els professors i les professores, no? Sí. Igual pels alumnes la cosa és com més fàcil, no? Però un professor veure que entren uns pares allà dintre de la classe... N'hi ha dos fronts contraris. Qui s'enamora d'aquesta manera de treballar i els que veuen que és una manera de treballar que no va amb ells i potser canvien d'escola. Sempre tenim mobilitat de professorat en aquest sentit per això, perquè quan arribes a una comunitat d'aprenentatge és un projecte que no deixa indiferent a ningú. Tothom es postula d'una manera o d'una altra. I els que portem molts anys, doncs això, estem enamorats d'aquesta manera de treballar i d'aquesta transparència en tot moment del que fem a l'escola. Heu superat, estem intentant superar la pandèmia, tots plegats. Els pares han tornat, les famílies han tornat a dintre de les aules. Heu obert també la biblioteca de nou, que ja havia tingut una etapa anterior. Què us plantegeu pel futur? Perquè suposo que vosaltres sou dels que aneu posant-li coses noves a l'escola. Consolidar. Sempre és consolidar. El projecte de transformació, sempre diem que les escoles, comunitat d'aprenentatge, sempre estem en procés de transformació. Doncs ara, el més proper, tornar a somiar, que una de les coses que fem a les comunitats d'aprenentatge és somiar quina escola volem, i com a comunitat jo penso que ara és un bon moment per tornar a somiar, i després anar desenvolupant tot el que fem, sempre intentant fer-ho el més fidedigna possible, amb el que marquen les evidències científiques, intentar que el que fem el fem bé. Som de fer poques coses, però fer-les molt bé. Doncs Miquel i Cristina, moltes gràcies per acompanyar-nos, per explicar-nos les particularitats d'aquesta biblioteca i en general d'aquesta comunitat d'aprenentatge, que esperem que sigui molta gent la que continuï col·laborant amb vosaltres. Gràcies. Gràcies a tu.